Hola, soc l'Anna Tarrés, assessora financera, i avui volia preguntar-te, t'ha passat mai que arribes a final de setmana i no saps com han desaparegut els diners? A tots ens pot passar, però vull que sàpigues que tenir diners no va de guanyar més, sinó de saber què fas amb el que tens. T'explico. Hi ha petits hàbits molt senzills de fer que poden canviar molt les coses. Per exemple, hàbit 1. Apunta en una llibreta o al mòbil tot el que gastes i també tot el que reps. Ja veuràs, al final t'ajudarà a veure les coses millor. Hàbit 2. Encara que sigui, guarda €1 o 2, o si pots 5, cada setmana. I tercer hàbit, aquest és també molt important. Abans d'anar a comprar, mira preus, perquè a vegades, per petita que sigui la diferència, acabes sumant més del que et penses. Cada vegada que estalvies, t'estàs demostrant a tu mateix i als altres que pots cuidar dels teus diners i que pots cuidar de tu. Al cap d'unes setmanes, mira el que ja has aconseguit. Avui el més important no és quina quantitat aconsegueixes, sinó començar a fer-ho sistemàticament, començar a crear l'hàbit. Perquè recorda que petits passos aconsegueixen grans canvis. La llibertat comença amb €1 i amb una decisió, la teva.